pel bosc va veure una maduixa. Vaig veure que s'estava menjant una bruixa. La bruixa va fer uns encanteris i la va convertir en un gat, que estava molt i molt espantat. Després va posar el gat a l'olla i va sortir un mussol que anava volant directament cap al sol. El primer dibuix que jo he dibuixat és un nen que està estirat al seu jardí. Al segon dibuix vaig dibuixar una aranya. I a l'últim dibuix vaig dibuixar un bolet que a baix hi havia una aranya. Gràcies. Moltes gràcies. Esteu contents? Sí. I com es titula el llibre, Aina? El caçamençons. I tu què tens, Aleix? 10 brillants colors. Són rotuladors? I què faràs amb aquests rotuladors? Més il·lustracions? Molt bé. Els hi fem un aplaudiment? Jo vull felicitar a tots i a totes, no només a vosaltres dos, a tots i a totes perquè heu fet uns rodolins preciosos. Vau treballar moltíssim. I clar, de premiats només hi ha 2, però el meu premi és per tots vosaltres. D'acord? Vinga.